El triatleta de Castellfollit de la Roca, Genís Grau, va posar dissabte el colofó a la millor temporada de la seva trajectòria esportiva. Grau va guanyar el triatló de Gadir, al Marroc, el seu primer èxit internacional, ja que mai havia pujat a un podi fora d'Espanya. El triatleta es va imposar a la Copa Continental Africana en augmentar el ritme de cursa atlètica, on va superar a tots els seus rivals. Anava a buscar un top 8, ja estava content. I bueno, em vaig trobar allà davant i aconseguir una victòria va ser espectacular. Grau va participar a Gadir juntament amb l'Uruti a l'Eix Domènec, setè, amb la intenció de sumar punts per tal de poder participar l'any vinent a les Copes Internacionals. Al final, la victòria va ser el premi a una temporada on també ha aconseguit ser campió d'Espanya i que va arrencar amb poques perspectives. Una lesió al genoll i l'entrada al món laboral feien que es plantegés anar deixant de banda les competicions. La veritat, no me'ls esperava aquestes dues, ni de començar l'any. Ja et dic, jo a principi d'any a començar a treballar i tot, vaig estar pensant en deixar-me una mica de banda el triatló professional, però després vaig començar a entrenar i vaig veure que em sortien resultats i vaig dir, hosti, continuem. I doncs, vull dir, he pogut arribar fins aquí. Ara Genís Grau vol mantenir el rendiment dels seus entrenaments per arrencar la temporada amb les millors condicions per competir en les properes Copes Continentals i Mundials.